si vosaltres comencem la primera de les tres setmanes que farem durant aquesta setmana pel tema de presentar el que va ser el projecte Orba de Cicle de Casa, normalment les tres setmanes seran la mateixa. Avui la farem en valencià, demà la farem en castellà o en anglès i el dissabte en valencià de l'Orba. Estem així, diguem-ne, la conselleria, representada per Joan Piqué, que és el màxim responsable de residus a nivell de la Generalitat Valenciana, l'Ajuntament d'Orba i Espora, que és l'empresa que s'ha fet l'assessorament extern pel tema d'implantar el projecte de recollida de residus a la porta de casa. Val? Farem la xerrada, en primer lloc parlarà Joan, després faria una xicota d'introducció i finalment Josep Maria d'Espora us explicarà un poc el que va ser el sistema. A mi m'agradaria que així anem tots així en la idea prou clara de com funcionarà tot. ¿Vale? Els temps que van fer una xerrada farà unes setmanes i la resposta va ser més bé escassa i després, a cap dels dies, la responsabilitat va ser molt pel poble de la magnitud de que ara tindrem que reciclar i per reciclar el vidre li tindrem que llevar el paper al vidre. ¿Vale? No és res tan bèstia com els comentaris que van pel poble. Per tant, m'agradaria que si hem de ser tots en la idea bastant clara perquè al final el projecte és per millorar la qualitat de vida vostra i la qualitat de vida del planeta. Així que, per favor, no creieu tot el que es diu pel poble, pregunteu-li a Josep Maria, perquè Josep Maria és la persona que vos respondrà els dubtes i els que us he comentat, i si ho deixi sense dubtes, val? No és tan complicat conforme pareix i és tot molt més fàcil i serà molt millor del que sembla. Vale? Pues comencem amb Joan i després ja us explico un poc i finalment Josep Maria. Gràcies, Ignasi. Bé, bona vesprada, bon vespre a tots i a totes. I en primer lloc, doncs, bé, com ha dit Ignasi, el meu nom és Joan Piqué Huerga, soc enginyer industrial en l'intensificació de medi ambient i en l'actualitat soc el director general de canvi climàtic i qualitat ambiental de la Generalitat Valenciana. Bueno, en primer lloc, donar-vos les gràcies per dedicar una vesprada del vostre temps a estar ací per a conèixer aquest projecte. Gràcies per haver vingut. Jo vaig vindre també el dia de la primera xerrada, de la primera jornada, i bé, com dient així, doncs, es tracta d'un projecte que bueno, l'Ajuntament es va plantejar, donat que donaven una sèrie de circumstàncies que l'Ajuntament podia plantejar un canvi en el model de recollida, que caducava el contracte antic i ja havia de fer un procés de licitació i d'adjudicació, i per tant, des de la Generalitat ho vam veure amb molt bons ulls, ara us explicaré un moment també per què, i vam decidir donar suport i recolzament absolut a aquest projecte, que ve un poc de la mà del que és la normativa actual, el compliment estricte de la normativa actual i el que venen a ser i seran d'ací dos mesos les noves directives europees en matèria de gestió de residus. Val? En desembre la Comissió Europea va consensuar les noves directives de residus i està previst que se publiquen al llarg de març-abril. I bé, les directives el que ens diuen és un canvi radical, un canvi dràstic en la gestió dels residus i una necessitat de reducció molt important dels percentatges de material que van a l'abocador. Perquè vols fer una idea, en aquesta àrea geogràfica, actualment, de forma aproximada, un 60% dels residus urbans que produïm en les nostres cases van a l'abocador, val? I un 40% són reciclats o reutilitzats. La Unió Europea vol canviar el 60% a un 10%. Un 60% que va a l'abocador a un 10%. Això, evidentment, no es pot aconseguir si no es fan unes millores importants en la planta, en aquest cas en la nostra planta del Campello, també a través del Consorci estem dissenyant les millores en el procés, i, evidentment, uns canvis en els sistemes de recollida. El sistema de recollida, com el que us van explicar, no és un invent del director general de la Conselleria ni de l'alcalde d'Orba, és una cosa que està molt implantada arreu de tota Europa, arreu del món. És una cosa que està a San Francisco, és una cosa que està a Milà, és una cosa que està a Brescia, és una cosa que està a Salerno, és una cosa que està a molts municipis de Catalunya, a molts municipis de Navarra, a molts municipis del País Basc. A més, és un sistema el que s'ha decidit implantar així en Orba molt amable, molt de col·laboració de la vivenda en el sistema, tot el món tindrà els seus contenidors individuals, els seus equipaments en la seva casa. Jo sempre dic que els residus es produeixen en les cuines de les nostres cases i, per tant, hi ha que posar facilitats
als nostres veïns i veïnes per tal de poder reciclar amb dificultats, facilitats. I en aquest cas doncs, bueno, també és un sistema que a la Comunitat Valenciana ja estan implantant i estan estudiant per implantar doncs, municipis com Sacs, Monòver, Pinós i altres municipis de la Comunitat Valenciana. És un sistema que és necessari perquè si no, no podrem arribar als objectius que ens marca la Unió Europea. Val? I per tant, doncs, bueno, per tant d'evitar aquestes possibles sancions de la Unió Europea, aquestes restriccions en fons europeus, etcètera, etcètera, doncs crec que és important anar donant exemple i modernitzar el sistema, modernitzar el servei de recollida en aquest cas, i bueno, sempre és cert que en el moment que es puga, no? Administrativament, per temes jurídics, per temes de contractes, en aquest cas l'Europa doncs, podia fer-ho, i doncs, vam decidir, evidentment, reposar aquest sistema. És un sistema que a mig plaç i a llarg plaç permet el que es diu aplicar beneficis econòmics fiscals per tal de reciclar, val? Aquell que recicle, que pugui d'alguna manera beneficiar-se inclús econòmicament. Bueno, és una cosa molt important el tema del rebuig abocador, perquè bueno, jo crec que ningú municipi vol un abocador en el seu terme, val? I per tant, doncs, bueno, hem de fer que aquelles instal·lacions que tenim actualment puguin durar el màxim possible. Val? Com sabeu, la instal·lació del Campello es va dimensionar per a 20 anys, però al ritme actual no duraria 20 anys, duraria molt menys de 20 anys, i per tant això faria que d'ací un temps tindrem que plantejar a on en aquestes comarques volem ubicar un altre abocador de residus. I per tant, com aquesta decisió és difícil, aquesta decisió no la desitja ningú, i hi ha que tractar d'evitar això, doncs hi ha que abundar en el contrari que és l'abocador, que és la reducció, la reutilització, i el reciclat de qualitat. Val? I en aquest sentit, pues, què millor que donar-vos tots els sistemes possibles per a les vostres vivendes, per als vostres comerços de proximitat, per tal que ho pugueu fer d'una forma molt còmoda i molt normal i molt natural, ja ho veureu després de l'explicació, en les vostres vivendes, en els vostres comerços. Bueno, dir que, evidentment, jo estic així avui i, bueno, hem de treballar el dissabte, de matí, i bueno, doncs, tot aquest recolzament, totes les vegades que sigui necessari que nosaltres de la Generalitat vinguem a exposar, a explicar, a donar suport, a divulgar, a difundir, a explicar les dades. Jo sempre me quedo molt sobtat d'una dada, que és que els municipis que han ficat porta a porta passen el dia abans de ficar el porta a porta de reciclar aproximadament entre un 25 i un 30% dels seus residus, al dia següent reciclen més del 60%. O sigui, el doble en un dia només per haver canviat de model. I això doncs, bueno, crec que és una cosa que tots hem de posar en valor i molt important. I evidentment el 60% doncs, en els dies i en les setmanes va pujant i pots arribar a xifres de més del 90% de reciclat en origen. És una cosa, unes xifres absolutament espectaculars i que estic segur que si en Orba doncs, en pocs mesos, des que implantem el sistema, podrem assolir, podrem aconseguir. Perquè la Comunitat Valenciana un dia, però bueno, porta a porta, pues, lamentablement, tens que anar a Catalunya, o tens que anar a Brussel·les, o tens que anar a Milà, o tens que anar al País Basc. I jo crec que això tampoc és just per a nosaltres. Clar? Nosaltres tenim aquesta inquietud, aquesta voluntat de millorar el nostre entorn, de millorar el nostre medi ambient, de millorar la nostra gestió de residus, i per tant, pues, tot aquell col·lectiu, tot aquell municipi, tota aquella comarca, mancomunitat, que vull fer això, doncs, jo crec que és la nostra obligació, la meva obligació, donar el suport absolut a aquestes iniciatives i, per tant, doncs, que d'alguna manera vosaltres també pugueu ser prescriptors en la Comunitat Valenciana d'aquest nou sistema per tal de que arregli molt ràpid en els nostres municipis i que doncs, també la Comunitat Valenciana molt ràpid passi de reciclar doncs, un 40% de mitjana que estem ara a un 80% en poquets mesos. Val? Bueno, ja per acabar, dir-vos que en matèria econòmica cal fer els números bé. Val? I jo estic segur i ho sé que l'Ajuntament ha fet els números bé i quan fas els números en matèria de gestió de residus, tens que fer els números de la recollida i tens que fer els números del tractament. Val? I si sumes el cost de la recollida i el cost del tractament d'un sistema porta a porta, acaba sent menor i ambientalment molt millor que el de la recollida i el tractament d'un sistema de contenidors convencional.
Sí que és cert que la recollida porta a porta genera més llocs de treball, és més intensiva en mà d'obra en el poble i per tant doncs té un cost de recollida major, però el cost de tractament, el que pagareu de la planta, per tona serà menor, perquè totes aquelles fraccions que recicleu, envasos, vidre, cartró, orgànic, no tindran cost de tractament o tindran un cost molt menor que el que tenen ara. I per tant, aquesta suma de recollida de tractament doncs serà menor. I per tant, doncs, en aquest sentit, jo donar-vos les gràcies, donar-vos les gràcies a l'Ajuntament per el seu treball, el seu esforç, val? Perquè al final aquests canvis doncs, no són fàcils en un municipi, però jo crec que és important que posar en valor tot el treball que s'ha fet, tot el treball que s'està fent, tot el treball que aneu a fer, i bueno, pues no descarteu que un dia me veig per ahí per la nit, per els vostres carrers, veixant un poc com va el sistema porta a porta, i d'alguna manera estarem parlant. Dir-vos que teniu que estar molt tranquils, ¿vale? Si anem a Catalunya, està implantat, no ho sé exactament, però crec que en més de 100 municipis, en Navarra, en el País Basc, en un sistema ordinari, normal, higiènic, en el que es tenen en compte els imprevistos, i és un sistema, diguem, de circuit tancat, de cercle tancat, val? I el que pretén el sistema no és incomodar a ningú, sinó millorar radicalment, dràsticament, els objectius de recuperació, perquè estem en la Unió Europea, i en la Unió Europea aquells països que ho utilitzen doncs els sancionen, i lamentablement doncs tenim ja diversos advertiments de la Unió Europea en matèria de sancions econòmiques per incompliments de la gestió dels recursos, i per tant nosaltres el que volem és que aquests advertiments no es convertisquen en sancions econòmiques i que per tant puguem demostrar que podem fer les coses bé, que volem fer les coses el millor possible. Moltes gràcies a tots i a totes, i ara doncs, també expectantes escoltaré la presentació, perquè no ho sé, no del tot, però algo. I, per supost, per tots els dubtes que tingueu, assistiré per a respondre el que considereu. Moltes gràcies. Gràcies, Joan. O sigui, com he comentat a l'est, el sistema estic a Josep Maria. Jo el que vull aprofitar, vist el públic que n'hi ha avui, que esperem avui, que realment esperem aquesta resposta, és el per què, ¿vale? El per què apostem per un projecte que hem denominat Horta de Cicle des de Casa, però sobretot el per què apostem, per què caminem cap a una gestió responsable dels residus. ¿Vale? Aquí la qüestió està ahí, la responsabilitat que tenim nosaltres les persones en residus. Els residus, com bé ha dit Joan, ixen de la nostra cuina i acaben al Campello. Al Campello viuen persones, i per tant nosaltres hem de ser responsables que el nostre residu, que eliminem des de casa, acaba creant problemes en Campello. Per tant, la responsabilitat des del minut zero, des del moment zero. I això és el que volem caminar nosaltres cap a dir, que volem ser responsables dels residus. ¿Vale? A partir d'ahir, nosaltres en este govern sempre hem tingut dos prioritats. Una d'elles és les persones i l'altra és el medi ambient. ¿Vale? I remarque lo del i, perquè no pot ser les persones o el medi ambient. Ha de ser les persones i el medi ambient. La forma de timbre d'una política de millora de la qualitat de les persones i del medi ambient en la gestió de residus passa necessàriament per un canvi de model de residus. ¿Vale? I això passa necessàriament per un canvi de model cap a un sistema de recollida porta a porta. Després, a nivell general, en recurs de la diapositiva, que espero ser molt breu, perquè al final el que importa, sobretot avui, és la part de Josep Maria, intentarem en certa manera argumentar totes les decisions, però bàsicament ho fem per tres coses, ¿vale? Que intentaré mostrar-vos en tres imatges. La primera és per aquesta, que va un poc en la línia que comentava Joan. ¿Vale? Yeah.
comentava, el primer motiu, a mi m'agrada parlar clar en aquest sentit. Nosaltres tenim tres motius principals, el primer d'ells és este. Encara creus que el racisme és un problema? De veritat tu creus? Ah, que no és el teu problema. Ja reciclaran els altres, oi? Però qui? Els teus fills? Els fills dels teus fills? Per ells ja serà massa tard. El missatge és curt, però jo penso que és clar, vale? No hi ha més temps. Okay. Jo no tinc fills, però m'agradaria que els meus fills nascen en un planeta millor, en un món millor, i per tant, el no reciclar ja no és una opció. S'ha de reciclar i, en certa manera, no pot tenir més discussió ni en el 2018 en aquest sentit. Per tant, hi ha que apostar cap a models que favorisquen això. Però el segon sistema, el segon motiu és pels contenidors. Els contenidors, per a vosaltres, en certa manera, per a molts de vosaltres, són facilitats. Els contenidors, per a l'Ajuntament, són això. Això són escombros dins d'un contenidor. ¿Vale? Són residus que se'n van al campello i que heu de pagar els vostres diners. Això passa, ho assegure, setmana rere setmana. Els contenidors són això. Això també passa setmana rere setmana. I els contenidors són això. Això també passa setmana rere setmana. Si volem canviar la imatge del poble, ho tenim fàcil. Vull dir, Catalunya ho han demostrat. Els contenidors, avui per avui, en molts pobles i ciutats del nostre país, són una fuga constant de residus. I els contenidors són el que acabeu de veure en les imatges. Val? I per tant, sobre això hi ha que posar la solució. És cert que és molt fàcil tirar la basura en qualsevol hora del dia, en qualsevol dia de l'any. Però també n'hi ha aquestes coses que fa no massa, tenim unes tòpies de convivència, és a dir, jo he sigut xiquet i m'han criat en casa i mon pare i mon mare m'han dit quan acabi de sopar baixarem la basura. Ara hi ha molta gent que va tirant la basura a les 8 del matí, és a dir, una hora després que el camí ho vaig passar. Això són olors, això són molèsties i això és una imatge, per a mi, personalment, lamentable del nostre poble. I això ho hem de combatre, vale? Per tant, per a molta gent dir que els contenidors són comunitat, per a nosaltres, com a gestors dels pobles, els contenidors són això també. Val? I després, l'altra imatge que és aquesta. Val? El que comentava és el medi ambient, el que comenta ara són les persones. En línia roja, podeu veure el centre del poble i Orbeta principalment, són totes aquelles cases que tindrien els contenidors a més de 150 metres. Per a mi és bastant trist o irresponsable que una persona de 70-80 anys que pugui estar vivint al centre del poble, que són bastants, tinga que desplaçar-se 150 metres per anar a tirar la basura i 150 metres per a tornar. Mi abuelo té vora 90 anys i afortunadament els contenedors prop, però si no els tinguera i tinguera que recórrer cada dia 300 metres per anar a tirar la basura, ens semblaria una qualitat de vida bastant millorable. I això és el nostre projecte també. Vale? Que les persones, totes en general, tingueu el servei a la porta de casa, però sobretot aquelles persones majors no s'hagin de desplaçar i recórrer molts metres en la basura a la mà per anar a tirar la basura al contenidor. Sé de casos que persones majors aguanten tota la basura tota la setmana, basura en casa, fins que arriba el fill o la filla el dissabte van i llancen la basura. Jo trobo que és indiscutible que el model en la recollida a la porta de casa millori aquesta situació. Vale, per tant, és el que comentava, és medi ambient i persones. I en aquesta línia va la nostra actuació de govern, la nostra actuació política, en millorar la qualitat dels nostres veïns i veïnes i del nostre entorn. A partir d'ahir és l'argumentació dient que és nostre, que nosaltres, en base a això i en base a el que ha comentat Joan, el tema de que s'acaba el contracte i que hi havia una sèrie de circumstàncies, ens faran prendre la decisió. Vale? Això és un poc el que volia comentar. Diguem, nosaltres prenem la decisió des de la perspectiva de millorar la qualitat de vida de les nostres persones i de millorar el nostre medi ambient i després ens trobem conforme anem informant-nos que hi ha tot un seguit de coses. Vale? Hi ha un context normatiu que podeu veure ahir, que al final s'ha comentat Joan. Les directives europees diuen que el 2030 s'ha de reciclar el 70%. En Orba estem reciclant el 20%, això vol dir que tenim 30 punts més d'obligar compliment en la millora. No reciclem ni la meitat del que hauríem de reciclar. Vale?
Hi ha un altre context normatiu que diu que a poc a poc s'hauria d'estendre el que es coneix com pagament per generació. És a dir, que cada un hauria de tindre una quota fixa de pagament de basura i una quota variable en funció del que genera de residus i del que recicla. És a dir, un concepte sumaria i l'altre restaria. Per això, i única i exclusivament, com a mi que diu, per això els contenidors que tindreu en casa porten xip. Vale? Perquè si ara és l'oportunitat de fer el canvi, ara també és l'oportunitat d'implantar el sistema per a si un parell d'anys o tres implantar el que és el pagament per generació, és a dir, conforme feu en l'àmbit. Tenim una quota fixa i després una variable en funció del que consumiu. Aleshores, el pagament per generació que volem implantar, és a dir, dos o tres anys, passa necessàriament per incloure xips en els quals. Vale? Els xips no són ni per denunciar a ningú, ni per tindre controlat a ningú, sinó que són simplement una aposta de futur per un futur. Apostar pel pagament per generació i també per a que aquelles persones que detecten que tinguin problemes, l'educador ambiental pugui localitzar-les i anar-hi i ajudar-les. En cap cas es preguntarà a ningú històries rares d'aquest tipus que hem escoltat pel poble. Vale? Aleshores hi ha un context normatiu que avala o que ens incita a caminar cap a aquest model. En segon lloc, hi ha un context polític que s'ha comentat Joan amb nosaltres. Fa ara aproximadament 3 anys que estem en el govern i durant 3 anys des de la conselleria hem anat a infinitat de xerrades i totes elles encaminades cap a una millora en la gestió dels residus. Ahir hem tocat moltes voltes en Joan, en Julià Álvar, que és el secretari de Medi Ambient, en empreses com Espora, i en certa manera a mi em feia enveja sana veure molts pobles de Catalunya, del País Basc, de Balears, que tenien sistemes de recollida implantats i sòlids com el que nosaltres anem a implantar i al mateix temps em feia llàstima veure com s'estan gestionant els residus en Orbe, com s'estan gestionant els residus al País Valencià. Per tant, hi havia una aposta clara des de la conselleria per millorar la gestió dels residus i hi havia, en certa manera, que algun municipi, la conselleria també esperava que algun municipi donara el pas en aquest sentit. Nosaltres ho hem comentat sempre, nosaltres les decisions nostres es podran discutir més o es podran discutir menys, però ningú es podrà deixar de covardia. ¿Vale? És una decisió difícil, nosaltres ho sabem, però és una decisió necessària. I per tant, encaminat cap ahir en l'ajuda de la conselleria. Després tenim un altre context en el poble, que és el que ha comentat Joan també. Ho podeu veure ahir. El tema dels contenedors està més que demostrat en diferents estudis que un sistema de recollida de residus mitjançant contenedors no supera el 30% de reciclable. ¿Vale? Nosaltres estem en torn a un 20%, és a dir, podríem en els anys arribar a un 30%, però mai més d'un 30%. Vos recordo que les directives europees, el Pla Nacional de Residus, marca objectiu de reciclatge per al 2020, el 2020 està ahí, vull dir, el 2020 és de 5 anys a 2, objectiu 50%. Nosaltres estem al 20%. Es poden quedar de braços creuats, o podem apostar per anar a complir el 50%. Nosaltres, en tot el context que ens trobem, en el context que l'empresa que tenim contractada li s'acaba el contracte, en el suport de conselleria i la necessitat, vam apostar per un canvi de model perquè era també el moment ideal per fer-ho. Després hi ha un context tècnic, que és el que explicarà Josep Maria, la diferència entre contenidors i el port a porta. A mi m'agrada dir que és un port a porta del segle XXI. No sé si el port a porta que jo acabava en ma casa, acabem de sopar i obrien la bolsa, baix de casa i venien els gats i obrien la bolsa, no sé això. És un port a porta on s'haurà de reciclar, on es tindrà la infraestructura per reciclar i on els quals ningú gat es pot reobrir. Per tant, també tot això que segueix pel poble no pot ser. Per tant, és un model que camina cap al segle XXI en tot això, en tot el que ja comporta. Val? Hi ha un context econòmic, que és el que ha comentat Joan també. És cert que el sistema de recollida és molt més car, però també és cert que tota l'eliminació serà molt més barata. És a dir, penseu que estem reciclant el 20%, això vol dir que el 80% dels residus que generem se'n van a Ecoparc, se'n van, perdoneu, a Bocador i paguem 60 euros per tona. Si més d'enviar el 80% a Bocador enviem el 20%, no és que no pagarem aquests imports, sinó que a banda tots els altres imports, el tema dels envasos, el tema del paper, repercutissin positivament sobre l'Ajuntament. És a dir, l'Ajuntament rep ingressos d'aquests envasos. Per un costat, estem reduint el residu que se'n va a Bocador
i pel qual l'Ajuntament paga per eliminar-lo, i per l'altre, al mateix temps, estem incrementant els residus que se'n van a plaques de valorització i que l'Ajuntament rep diners. Vale? I això permet equilibrar el model econòmicament. Vist un poc la situació general, entrem en situació en Orba, vale? Vosaltres ho conegueu millor que jo. Als anys 90 tenim un sistema porta a porta a tot u, és el que vinc dient, que recollia la basura 3-4 dies per setmana. Vale? Això que també ara la basura passarà sols 4 voltes a la setmana, això passava 10 anys, vull dir, i a ningú suposava ningú drama. Al final es canviarà els hàbits d'una cosa que estàvem fent ja fa uns anys, però que a partir d'ara ho farem i ho farem bé. I sincerament, quan parlem molt del Sant Joan, Orba serà un exemple pel que fa la gestió dels residus a nivell del País Valencià. En la dècada dels 2000 es canvia aquest sistema de recollida en la porta de casa i s'introduixen els contenidors. Jo no recordo, no estava així, estaria estudiant, però sé que va haver un rebot important, val? Ho he parlat amb gent i molta gent m'ha dit quan no patisques, quan van dir que a partir d'ara tirarien la basura en contenidors, es va armar un rebot important. Ara, a tu, a nosaltres com a Ajuntament, es passarà el mateix, però també sabem que la gent s'acostumbreu i no passa res. Però bueno, el que venia a comentar és que ja fa 10 anys aproximadament aquest canvi t'has de fer. Del porta a porta pues, se va eliminar aquesta comoditat de recollir-vos la porta, la basura en la porta de casa i vos se va fer desplaçar-vos a un punt per llençar la basura. Ara tornem a la situació ideal per a mi, que és que recullga el residu en la porta de casa. Val? A partir del 2003, que per a mi és el fet més sagnant pel que fa a la gestió de residus, és que s'elimina el contenedor verd de quatre rodes que tots coneixíeu i allí es tirava la basura i s'introduixen uns contenedors grisos en una tapa marrón i una poma a dibuixar i li se posa una frase que posa orgànica. Vale? Per tant, és sovint un sistema, el que tenim a Orba ara mateixa, que és vidre, paper, envasos i orgànica. Però sabeu que en orgànica, avui per avui, en Orba es tira tot. Per tant, hi ha un canvi de concepte i estic ben acostumbrat a això. Orgànica, resumint-ho molt, i en tota la broma, nosaltres ho hem parlat, orgànica són restes de menjar. Orgànica és el que es menja una gallina o un porc. Orgànica no és un cepillo de dents o una granera, tot això que nosaltres, jo també, perquè no tinc una altra opció, tirem en el contenedor que posa orgànica. ¿Vale? A partir d'ara, realment sí que reciclava l'orgànica, que és el que comentava Joan, i és un pas important. Per tant, jo trobo que en l'evolució d'Orba directament fins a avui, fins a 1 de febrer del 2018, ha sigut una evolució que cada pas que s'ha pegat ha anat a empitjorar el previ. O sigui, passem d'un sistema que recull a la porta de casa a un sistema que ens fa desplaçar-nos a un sistema que diu que tirem orgànica però que realment no podem tirar l'orgànica. ¿Vale? Per tant, hi ha dues coses que per a mi són fonamentals. Una és que la percepció que tenen molts d'ells d'Orba que l'orgànica és la resta, i no, la resta és la resta i l'orgànica són les restes de menjar. I l'altre és el tema que vaig comentar ara, és que en els punts més importants de concentració de residus, entengueu com aquells d'hostaleria, es passa a recollir la basura en la porta de casa, però no es passa a recollir en la resta de veïns i veïnes. Això vol dir que tenen els bars o els restaurants, per una mala gestió de l'Ajuntament, no tenen ningú incentiu per reciclar. Imagineu-se que un bar no vulgui reciclar el vidre, és l'activitat d'ells d'Orba que més vidre genera o que més envasos genera i no vulgui reciclar-ho. I què passa amb tot això? Això són quilos que se'n van a abocador i són quilos que nosaltres, la resta de veïns i veïnes d'Orba, hem de pagar per ser tractats. Quan en una simple gestió de responsabilitat o en una simple gestió des del govern de facilitar que aquestes activitats econòmiques es reciclen, eliminaríem molt de quilo i en certa manera recuperaríem molt de quilo que a nosaltres ens computa com a ingressos. I ara estem precisament en la situació contrària. El que sobre comentava que cada pas per a mi és pitjor que l'altre. La situació d'Orba avui per avui és la que veieu ahir, és un 16,3% de reciclatge. Objectiu 2020, 50%. Tenim marge de millora i tenim molt poc de temps per fer. Jo no sé dels altres ajuntaments, bé, els altres ajuntaments sí que ho sé, però ho he parlat amb alcaldes i alcaldesses. Molts ajuntaments estan a l'espera de què passarà en Orba per veure si implanten una porta a porta o no l'implanten. És a dir, hi ha una concepció general de que s'ha de caminar com si s'anés a recollir de porta a porta, però és cert que n'hi ha certa por. Per tant, nosaltres, en aquest sentit, hem sigut valents, tirarem cap avant perquè
tenim molt de marge de millora i tenim molt poc de temps per millorar. Per anar acabant ja, el que vos comentava Ades, en Orgo ens trobem en això i és el que comentava de les persones. Jo tinc un compromís en tots vosaltres i vosaltres. És la nostra piràmide de població d'Orgo, vol dir que la majoria de persones d'Orgo estan en una edat avançada i aquest és el mapa de distàncies dels contenedors d'Orgo. Tenim una població envellida, majoritàriament persones de més de 70 anys, i tenim un sistema de contenidors que queda lluny de les cases. Per tant, el nostre compromís a nivell social era apropar la recollida de basura a totes les persones, però especialment a aquelles persones d'una certa edat que és dificultós arribar fins al contenidor. ¿Vale? Ja per la penúltima diapositiva, aleshores resumim tot molt. Nosaltres tenim taxes de reciclatge per baix del 20%, quan en dos anys hauríem d'estar en taxes de reciclatge del 50%. Tenim llargues distàncies fins als contenidors, en Woody Saucer, primera mà, d'amics meus, que les seues hueles acumulen tota la setmana, el residu-nos a casa, i el dissabte arriba el fill o la filla i va llençar la basura. Per mi és una situació bastant lamentable, però derivada del sistema de gestió de residus que tenim. Tenim problemes de civisme, com heu vist, en gent que ens tira somiers, ens tira teles, ens tira escombros dins dels contenidors, i tot això ho fa en la poca vergonya, en totes les lletres de la paraula, d'agarrar un somier i recolzar-lo sobre una placa que diu recollida gratuïta de trastos. Imagineu que tenim això. Jo també soc conscient que moltes d'aquestes conductes d'incivisme venen derivades també de gent que no viu en Orgo, perquè sol passar, i això és el que comentem sempre com el turisme de residus. A molta gent li pot donar vergonya tirar el somier en el seu poble, a un de Tormos li pot donar vergonya tirar el somier en Tormos, però no li costa res vindre a Orgo a tirar-lo. I això passa, això és cert que passa. Jo he vist persones que no són d'Orgo tirar coses en contenidors que estan en Orgo. Per tant, la forma d'evitar això, els estudis, les experiències, ens diuen que els contenidors s'han de llevar, en aquest sentit. Tenim una altra situació, que fins ara el tema del reciclatge d'envasos i del reciclatge de paper en molts pobles són ingressos que computen l'Ajuntament. En Orgo, fins fa un parell de mesos que van canviar el contracte, no ho eren. Per tant, això significa que nosaltres, els ciutadans d'Orgo, l'Ajuntament d'Orgo, per molt que reciclarem no anàvem a ingressar diners. Nosaltres hem canviat això, hem canviat la gestió dels residus i ara tot allò que va al contenedor groc, tot allò que va al contenedor blau, computarà com a pes i l'Ajuntament ingressarà diners. És a dir, al final nosaltres vam parlar sempre, no ens agrada parlar mai de números, però nosaltres volíem parlar de números a partir del 31 de desembre de l'any que ve, quan diguem totes les despeses i tots els ingressos. I allí us plantejarem els ingressos. Però sí que vull que sapigueu que tot això no ens costa diners, al contrari, quan més reciclem, més diners rep l'Ajuntament i, per tant, més accions, el millor del servei es poden fer. I teníem, finalment, una situació de final del contracte. Això no està per ningú capritxi, que nosaltres volem acabar amb l'empresa que estava fent el servei, ni res d'això. Hi ha una situació de final del contracte, nosaltres venim treballant molt en la conselleria, assistint a moltes jornades, i parlem amb Joan, i Joan ens diu que estem en la situació òptima per fer-ho, vull dir, tenim la necessitat, tenim tots els problemes i tenim la bona situació que el contracte en l'empresa anterior s'acabava i és una oportunitat. A partir d'ells naixen les converses i la conselleria ens ajuda molt en tota la infraestructura i per tant és el moment idoni. A partir d'ells ens sentem en Guillem i en altra gent també dels altres grups i fem una reflexió al final més entre jo i Guillem, però intentem que participarem tots al major. I tenim tres alternatives. Continuar igual, continuem conforme estem en els contenidors i amb tota la problemàtica associada als mateixos. Introduir el cinquè contenidor d'orgànica per arribar a taxes de reciclatge al 50%, o fer un canvi total i absolut del model i passar a un sistema porta a porta conforme molts municipis de Catalunya, País Basc, Mallorca i ciutats d'Europa estem fent. Nosaltres, després de parlar en Joan, després de les nostres reflexions internes, introduint sobretot el component social, decidim fer un canvi de model cap al model porta a porta, que ara tot seguit us explicarà Josep Maria. Per últim, el tema és que després de tot això, l'Ajuntament té la voluntat d'implantar el pagament per generació, que cada u pagui en funció del que genera i del que recicla.
Val? I sense més, jo li dono la paraula a Josep Maria i sincerament estic convençut i vos demano que no isqueu en dubtes de si, perquè estic convençut que ells els resoldrà de tots. Val? Gràcies, Joan. Gràcies, Ignasi. M'ha tocat l'última part. No us explicaré els motius que han motivat a Orba a canviar el model, perquè han quedat àmpliament explicats. El model de contenidors, nosaltres que som una consultora de Catalunya i jo com a ciutadà de Catalunya, és un model de contenidors que ha donat, els contenidors han donat resposta i han funcionat durant uns anys, però ens hem donat compte de que els resultats que s'han aconseguit són limitats i no milloren. Per què? Bàsicament, ja ho hem vist aquí quan ens posat ells, és un sistema que és totalment voluntari, recicla qui vol, i a partir d'aquí doncs, no evolucionem. A més, a Catalunya tenim 150 municipis que ja fan recollida porta a porta i molts més que s'implantaran al llarg d'aquest any, però per què? Perquè Catalunya som més valents que ningú? No, és que ens han rascat la butxaca. És a dir, la Generalitat de Catalunya ha posat un impost als ajuntaments per cada tona que envien a abocador o incineradora. I això ha provocat que molts ajuntaments es plantegin o pugem la taxa o hem de canviar de model. I el model que dona uns bons resultats de recollida selectiva és mínim un 70%. És a dir, 70% de recollida selectiva a aquells municipis que ja recullen la recollida porta a porta. És a dir, ja estan complint els objectius que ens marca Europa, l'estat espanyol, ja els estan complint. Dit això, me'n vaig directament a el que és el model d'aquí. Aquí hi ha una imatge de com podria ser Orba a partir del dia 18. Ho veieu? És un carrer amb els poals que dieu aquí. Va? Cadascú treu el poal davant de la porta de casa seva, a punt, perquè li reculli. Els objectius, raons... Anem al model, anem al que ens interessa. Quins materials us facilitarem a cadascú de vosaltres perquè pugueu separar correctament els residus a casa i pugueu treure'ls pels poals al carrer? Què us donarem? Va, els tenim aquí davant, ja fa estona que els esteu veient, m'aixeco, eh? Us donarem tot això d'aquí. Va, els veieu? L'última fila poder no. Us poden semblar que són molt voluminosos, però està pensat per què, d'acord? Primer, aquests dos d'aquí, el blanc i el marró, són perquè traieu els residus a la porta de casa vostra. Val? Són els que substituiran els contenidors. D'acord? I aquest d'aquí més petitet, més xicotet, aquest és perquè us ajudem a separar l'orgànica a la cuina de casa. D'acord? Per tant, això és carrer i això és cuina de casa. Val? Algú pot pensar, són molt grans. Jo no tinc espai a casa. Va, cap problema. Aquests són perquè, repeteixo, treguis els residus a la porta de casa. Dins de casa, si ja estàs reciclant, a mi ja m'està bé com esteu organitzats. Val? Això, aquests poals, no són per ajudar-vos a organitzar-vos dintre de casa, són només per treure la porta del carrer. D'acord? Aquest, el més gran, el blanc, aquest hi heu de parar atenció. Com que separarem tots els residus, no podíem donar-vos 5 poals, d'acord? Us en donem un per l'orgànica, que ha d'anar sola, i la resta de residus van en aquest gran d'aquí. Per tant, el vidre, el paper, la resta i els envasos. Val? Aquests 4 aniran en aquest d'aquí, però no junts, separats, perquè com que l'objectiu del porta a porta és millorar els resultats de recollida selectiva, jo vull que això estigui separat. Val? Quins dies? Ja us ho diré més endavant, eh? Cada dia una cosa diferent. Però aquest és el que faré servir jo per treure aquests 4.
paper, vidre, envasos i resta. I el marró serà només per l'orgànica, només, val? El poal foradat, aquest és per separar l'orgànica a la cuina, val? Repeteixo, com que és de cuina, és per ajudar-nos a separar l'orgànica, val? Com funciona? Tinc molts cables aquí, eh? Val. Com veieu, és foradat, val? Combinat amb bossa compostable, què vol dir bossa compostable? Vol dir que es podreix juntament amb l'orgànica. El material compostable transpira amb els forats ventilats. Vol dir que el material que jo hi fiqui aquí dins s'evaporarà l'aigua, no hi farà sucs, no farà olors, ni si li exhibirà res. D'acord? Per tant, no farà cap mena de mal olor. Sempre que sigui combinat amb bossa compostable i aquest cubell. Val? Us donarem dos jocs, dos rulls. Si se us acaben, a l'Ajuntament se us en donen més. Val? Per tant, l'orgànica sempre l'heu de separar amb bossa compostable. D'acord? Això, que ho tinc ple, té 10 litres, ho puc passar aquí dins. Val? I d'aquí al carrer, el dia i l'hora que toca. D'acord? És molt senzill, eh? Ara us donaré molta informació, però és més senzill del que sembla. Aquí, com he dit, vidre, paper, envasos i resta. De quina manera s'ha de fer servir el sentit comú? Les fraccions netes, com són el vidre i el paper, poden anar directament sense bossa. Val? Sense bossa aquí dins. Ho fico aquí dins i el dia de la recollida m'ho recullen. D'acord? Els envasos, dintre d'una bossa de plàstic, perquè és envas igual. D'acord? I la resta, que és l'honor reciclable, pot anar dintre d'una bossa qualsevol d'escombraria. D'acord? Com funcionen aquests poals? Com ha dit l'Ignasi, estan a prova de gossos i gats. Us en recordeu de les neveres de platja, les antigues? Aquelles que tenien... Sí? Quan l'ansa està davant, vol dir que està bloquejada la tapa. Veieu? Ja no s'obre. El mateix passa amb aquest. Val? Per tant, és a prova de gossos. Quan l'ansa està darrere, queda oberta. Val? Ara ja li ha tocat. Us facilitarem també aquelles tres bosses de ràfia de colors per ajudar-vos a separar la resta de residus reciclables. Val? Vidre, paper i envasos. Val? Repeteixo, poal foradat i bosses de ràfia és per ajudar-vos a separar els residus a casa. Aquests dos són per treure a la porta de casa. D'acord? Anem al calendari. Us facilitarem el dia que us convoquem a recollir aquest material, us donarem una xuleta. És un magnètic de nevera amb els dies de la setmana que recollim cada cosa. D'acord? Un imant de nevera, perquè el tingueu sempre a mà. I us donarem també un calendari anual on cada dia de l'any se us dirà què recollim. Val? Per tant, és una mica difícil despistar-se. Però pot passar, eh? Pot passar. I els comerços, òbviament, ja els comerços, suposo que ja heu vist que depèn de quin comerç, amb això no en feu prou, no? Cap problema. Us donarem uns poals molt més grans adaptats a les vostres necessitats. Val? Si genereu, òbviament, sou un restaurant, aquest orgànica no en fareu prou, necessitareu un més gran. D'acord? I doncs se us portarà a cada establiment el poal o els cubells o els contenidors adaptats a les vostres necessitats. I exactament igual. Funcionarà que haureu de deixar davant del vostre establiment el contenidor el dia que toca. D'acord? Efectivament, tots els poals i contenidors i cubells estaran identificats amb un xip, amb un tag. Més que res perquè això ja assenta les bases de dir, ostres, d'aquí 3-4 anys, quan ja tinguem les lectures de cadascú de vosaltres, sabrem quin comportament té cada usuari de vosaltres, que sigui habitatge o comerç, té sobre la recollida selectiva. És a dir, sí, efectivament, sabrem qui recicla i qui ho fa bé. D'acord?
Què podrem fer amb això? Trencar amb la tarifa plana de residus. És a dir, tothom ara paga el mateix, més o menys, i parlo dels habitatges. Ara, com que sabrem el comportament que té cadascú de vosaltres en cas dels residus, podrem adaptar la taxa a això. Podrà ser més individualitzada. Val? No va multar, no anem a multar, anem a veure quin comportament, recollim les dades i llavors adaptarem la taxa en funció d'aquest comportament. D'acord? Però clar, nosaltres en el sistema de contenidors sempre diem, oh, és que jo reciclo molt, el meu veí no recicla gens i tots dos paguem el mateix. Clar, això és el que volem evitar i trencar amb això. El sistema porta a porta dona visibilitat al comportament de cadascú. D'acord? Per tant, els cubells i els contenidors estaran associats a l'habitatge, a l'adreça, no a la persona, eh? És l'habitatge o el comerç. Sí? Anem al calendari. Ara veieu molts dies, ho veieu molt complicat, però us ho resumeixo. Hi ha 3 dies de recollida. Bueno, de fet, 4. 4 dies de recollida. Això vol dir que 4, 5, 6, 7, n'hi ha 3 que el poble estarà lliure de contenidors, perquè només es recolliran 4 dies. L'orgànica se recollirà 3 dies. 3 dies. És més que suficient. 3 dies. Els dimecres, els divendres i els diumenges. Sempre combinat amb una altra fracció. És a dir, sempre recollim l'orgànica combinada amb envasos o paper. D'acord? Per tant, orgànica dimecres, divendres i diumenge, el dimecres amb els envasos i el diumenge i el divendres amb el paper cartró. Per tant, trauré els dos poals. Sí? Allà us ho indico. Val? I llavors, el dimarts, de forma alterna, el vidre i la resta. Excepte els comerços, que els comerços serà setmanal. D'acord? Serà setmanal els comerços. He d'insistir perquè aquí vosaltres teniu un doble repte. Teniu el repte del porta a porta de per si, que bueno, al principi ens hi hem d'adaptar tots, però teniu un repte afegit, que és que afegiu una nova fracció, que és l'orgànica. Fins ara vosaltres no l'estàveu separant. Val? La separàveu en un contenidor juntament amb la resta i en dèieu orgànica. Ara fem endreça d'això. Ara després, a les següents diapositives especificaré què és cadascuna de les fraccions, però sobretot comenceu a pensar que incorporeu i heu de separar una cosa nova, que és l'orgànica. L'orgànica. Ara anem al que és cada cosa, val? Ara anem on suposo que hi haurà les preguntes al final, no? Que sempre em pregunten, i això on va? Envasos, val? Sobretot els envasos. És un gran cul de sac, que dic jo, i va molta cosa, val? Sobretot són envasos de plàstic, tot el que sigui envas, pròpiament dit, envasos de plàstic. Els brics, els tetrabrics, les llaunes de refresc i conserva, les bosses de plàstic també hi van, val? I les safates de Porexpan, no sé com en dieu aquí, safates de Porexpan, són les safates aquestes del súper on hi ha la carn o el peix, val? Això també. El paper d'alumini també hi va, val? Sobretot en els envasos, no sé si us heu fixat mai, veieu aquest punt rodó de les dues fletxes que hi ha en molts envasos de plàstic? Val, això vol dir que segur que es recull amb els envasos. És un material acceptat, que se'n diu. Val? E quan més tu vol. Sí, bueno, es recull el plàstic amb el paper, tot òbviament, Sí. Val? I la recollida, repeteixo, això serà els dimecres i el diumenge. Abans m'he oblidat de dir-vos que aquest poal de 40 litres, per què és tan gran? Val? Perquè és el poal dels envasos. Normalment a casa, el que més generem, el que més llancem, són envasos que ocupen molt volum. Doncs per això us donem aquest poal més gran, perquè és perquè hi càpiguen els envasos. D'acord? Un consell, si podeu aixafar-los una mica, millor, perquè us cabran aquí, d'acord? Si puntualment, de forma puntual, no m'hi caben, o tinc una garrafa que no m'hi cap de plàstic i no la puc aixafar, no passa res.
traieu el poal, deixeu la garrafa al costat o la bossa i us, us recollirà igual, d'acord? Però traieu el poal. Puntualment això no passa res, se us recull, d'acord? El paper i cartó, aquesta és la més senzilla, que és la més neta. Els envasos, repeteixo, els envasos amb bossa de plàstic, eh? Ara anem al paper i cartó. Molt senzill, és una fracció molt neta. Capses de cartró, caixes de cartró, folis, diaris, revistes, oueres de cartró, val? Això ho podeu dipositar-ho dins del poal, o bé en una bossa de paper, o bé directament. Si aquell dia tinc moltes caixes que se m'acumulen i no m'hi caben en el poal, les deixo ben plegades al costat i se m'arrepleguen igual, no passa res, d'acord? Els divendres. El vidre. El vidre. Sobretot envasos de vidre, val? El que són els flascons de perfum, de colònia, el que són els pots i les ampolles de vidre, val? Gots i copes no, gots i copes no hi van, no són envasos, no són envasos, són sobretot en els envasos de plàstic han de ser envasos, hi ha algun matís, però en els de vidre també són envasos de vidre, copes i gots no són envasos. Miralls, tampoc, d'acord? Vidres de finestra, tampoc, val? Només el que són pots i ampolles de vidre, val? Com que és una fraccioneta, això ho podeu dipositar dintre del poal sense bossa, d'acord? Val, resta. Aquesta és... Vosaltres el repte que teniu són aquestes dues noves fraccions, la resta i l'orgànica, d'acord? La resta, la forma més senzilla de definir-la és allò que no és reciclable, allò que no es pot reciclar, d'acord? Què és allò que no es pot reciclar? I aquí faig el matís perquè allà a Catalunya tenim molts problemes. El dia de la recollida de la resta del porta a porta és la gent entén o entén d'una forma malintencionada, no ho sé ja, és allò de, el dia que hi ha recollida de resta és el que no m'ha donat temps de separar la resta de la setmana, ho fico aquí, ara la resta. És a dir, si no m'ha donat temps de separar el vidre, no m'ha donat temps de separar els envasos, ho fico el dia de la resta. No és això, val? La resta és simplement allò que no és reciclable, val? Què estem parlant? De productes d'higiene personal, de petites cures, bolquers, compreses, d'acord? Un raspall de dents que se m'ha gastat, un fregall, pols d'escombrar, bolilles de cigarreta, tot això no és reciclable, val? Per tant, si he separat bé el vidre, he separat bé els envasos, he separat bé el paper, he separat bé l'orgànica, la resta és ben poca cosa. De fet, quasi bé és un 10% de tot el que jo llenço a casa. És molt poqueta cosa. Per tant, és el dia que jo hauria de fer servir menys sovint. Val? Nosaltres la recollim cada 15 dies. És més que suficient. Val? Llavors faré un petit matís amb això. Eh? Faré un petit matís. Ja sé que la gent està pensant, no, és que jo tinc nens petits i faig bolquers. Sí, sí, penyals, cap problema, ara en parlo, ara en parlo. Anem a l'orgànica, que aquesta és la nova. Aquesta és la nova, val? L'orgànica és tot el que es descompon, val? És tot el que es podreix, és tot el que la terra per si sola recicla, perquè de fet és el que passa, d'acord? Restes de carn i peix, de menjar cuinat, fulles seques, marro de cafè, bossetes d'infusions, val? És tot el que la natura per si sola és capaç de reciclar, d'acord? Les càpsules de cafè Nespresso no hi van, val? Perquè clar, tenen un envoltori d'alumini, per tant és un material mixte. Després ja concretarem, d'acord? Aquí anava, el tèxtil sanitari. La resta, abans us he dit que es recollirà un cop cada 15 dies, però clar, dius, ostres, jo tinc una persona gran a casa que gasta bolquers o tinc mainada petita, que gasten bolquers i clar, cada 15 dies, primer que se m'acumula molt i llavors és que fa una mica d'olor, cap problema. Tot el que són bolquers i compreses es recollirà cada dia de recollida. Cada dia de recollida, 4 dies a la setmana. Val? Amb aquest adhesiu lila, val? Que se us donarà. Com funciona? Val? Com funciona? Imagineu-vos que és el dia de la recollida de l'orgànica. Tinc l'orgànica, deixo el poal davant de casa, però que bueno, tinc bolquers per llençar, cap problema. Tinc l'orgànica a dins i a sobre la tapa hi
fico en una bossa de plàstic els bolquers. Amb aquest adhesiu. Però per què ho faig així, d'aquesta manera? Per què? Perquè quan vingui l'operari i obri, agafi això i llenci i veurà que és orgànica. Si ho deixés tot aquí dins, ells no miren, perquè ells agafen i llencen. Aleshores, però si ho deixo sobre la tapa, ja li estic dient, ei, el de dins és orgànica, el de dalt no, el de dalt és un porquer, i a més t'ho fico en un adhesiu perquè ho vegis. Val? I ell ho agafa i ho ficarà en un altre pol separat. D'acord? Per tant, bolquers i compreses cada dia de recollida. Val? Però tot arreu a Orba recollirem porta a porta, passarem per totes les cases, porta a porta, on puguem, sí, majoritàriament. Val? Recollirem a Orba Nucli, la Palmeria i la Foia. La resta d'urbanitzacions, el Capsol, la Plana, Porta d'Orba, Aspre i alguns habitatges disseminats, recollirem amb contenidors. Ostres, però no dèiem que eren tan dolents els contenidors. No, no, però un segon. Seran tancats i amb un control d'accés. Per tant, estarem identificant qui entra a l'àrea de contenidors. Sabrem qui els està fent servir. Val? Per tant, els contenidors oberts a tothom no hi seran, estaran tots tancats. Aquesta serà, bueno, aquesta és una de les típiques àrees que tenim per allà que funciona. Val? Alguns altres disseminats, el que sí que tindran seran punts d'acumulació de cubells. Val? És a dir, es concretarà un punt on tots aquells disseminats podem deixar els cubells, els poals, acumulats. La resta de disseminats se'ls assignarà, de fet ja els tenen assignades, un accés a una d'aquestes 5 àrees que posarem. D'acord? Així la gent que no sigui d'Orba tampoc no les podrà fer servir, que és interessant. Val. I tots aquells residus que no són porta a porta, que no són ni orgànica, ni resta, ni vidre, ni paper, ni envasos, què passarà? Perquè clar, jo a casa puc fer llançar una bombeta, o llançar piles, o llançar... Se m'ha espatllat una torradora, una afaitadora, una planxa... Val. Entrarà en funcionament un vehicle itinerant, un ecopack mòbil, un verd, on anirà fent, el col·locarem a diferents llocs a seguir un calendari. És un vehicle, com un remolc, amb diferents ranures, on hi podré dipositar aquests residus especials que faig amb més poques quantitats a casa. L'oli de cuina, piles, bateries... Val? I els ubicarem a l'Ajuntament, al Mercat Setmanal dels Dimecres, és els dimecres, oi? No, els dimecres. A l'escola, a les urbanitzacions, val? Anirà al voltant, val? Perquè pugueu llençar aquests petits residus que genereu en petites quantitats. D'acord? Mobles i trastos vells, s'habilitarà un servei, cada primer, aquí tenim el vehicle, cada primer i tercer dimarts de cada mes, prèvia trucada en aquell telèfon que surt aquí, d'acord? I llavors la poda llenyosa, tot el que són branques, ja més voluminoses, podrem seguir fent servir el punt que hi ha al costat de la depuradora. Dilluns, dimecres i divendres. Val? No ho he dit abans, però si, no sé, si he segat la gespa algun dia i tinc molta fulla a casa, cada dia de la recollida de l'orgànica, al costat, se facilitarà un sac de ràfia on hi podreu ficar-hi tot aquest fullam, tota aquesta fullerà que la podreu deixar. Val? I s'ho recollirà el mateix dia de l'orgànica. Sempre i quan no sigui branca dura, vull dir que sigui herbaci. Això s'ho podrà recollir, val? Cada dia de l'orgànica. Bé, com ho farem tot això? Bé, molta part de la informació ja l'heu rebut a casa amb cartes. Ja estem fent 3 xerrades informatives, aquesta és la primera. Ens en queden 2. Del 12 al 17 de febrer és on distribuirem tots aquests kits a tots vosaltres, associarem aquests kits al vostre habitatge i us informarem. El mateix que he fet jo ara, us informarem el mateix del calendari, per què serveix cada poal, us informarem tot això. On? A l'antic supermercat Xàter Tandy, al carrer Sant Antoni 47. Segurament si heu passat per davant heu vist que ja estem començant a copilar les poals per allà, no? Val. El 18 de febrer a les 6 de la vesprada hi haurà un acte de benvinguda del Porta a Porta i el 18 de febrer ja s'inicia el Porta a Porta amb la recollida de l'orgànica i els envasos. D'acord? Per tant, aquests 2. I moltes gràcies.
teniu preguntes, podeu preguntar. Un moment que encenem la llum, és que podem veure qui pregunta. Va? Jo vos demanaria per favor això. Pensa que Josep Maria ho fem bastant senzill, bastant més complicat o més, però que no així ho en cap de dubte. ¿Vale? El sistema està pensat per anar a millor. Jo estic convençut que una volta ens habituem, el sistema anirà millor. ¿Vale? Passarem dos mesos, en certa manera, de acostumar-nos, però després pense que guanyarem tots. Després volia comentar-vos un parell de coses que no he comentat ni jo ni Josep Maria. És que hi ha una persona encarregada del servei, una doctora ambiental, ¿vale? Que li diuen, és una xica de Xeraco, que li diuen Neus, i anireu veient, i quan estigui repartint esports ja estarà allí i tal. Tenia un número de telèfon i tenia un correu electrònic, i ella també està formada per resoldre qualsevol tipus de dubte, i és una persona que també estarà al servei de la gent. ¿Vale? Vull dir, no, el que tinga un dubte, igual que pot preguntar a mi, també pot fer una telefonada, pot enviar un correu, i qualsevol dubte tenia una persona especialment formada per a fer això. ¿Vale? És un dels punts que volia comentar, que entrarà tant més. Sí. L'altre dia és el que comentava Josep Maria, en 3 dies de taula orgànica està demostrat en Catalunya i en experiències similars que és més que suficient. Però els 3 dies no són casuals. El que vull transmetre-vos és que tot està... jo estic molt content de conforme s'ha gestionat tot i de conforme s'ha pensat tot, la veritat. Sabeu que la recollida d'orgànics, com s'acaba de dir Josep Maria, que vindrà el dimecres i vindrà el divendres, no és casual. En ordre el peix del dimecres i del divendres. Per tant, entenem que la gent majoritàriament dina el seu paper el dimecres o el divendres i per tant la recollida orgànica està posada aquests dies amb el poble. El ecomòbil també és una necessitat que ha vingut apareixent en els temes, en els dies i en els anys. Jo encara tinc en casa acumulats ventiladors, màquines d'afeitar, perquè sempre hi ha contacte de nit i aniré a l'ecoparc a tirar-ho, però mai no recordo del turno com em vaig a tenir. Per tant, aquest servei ara el tindrem en orgo. Hi haurà una espècie de remolquet d'estos de llenyes separat en 8 fraccions, si no recordo mal, i això és un servei de més que tindrem. Val? Per tant, apropem el servei a la porta de casa, però a banda apropem els ecoparcs d'altres pobles, també al nostre poble. I en aquest sentit, com ha comentat Joan, però sí que hi ha una experiència molt positiva de la conselleria, de certa manera liberar els ecoparcs, és a dir, que cada ciutadà nosaltres tinguem accés als ecoparcs, siga de Pego, siga de Dènia, o siga de qualsevol lloc. Actualment els ecoparcs són municipals i vosaltres no podeu anar a Dènia, o jo no puc anar a Dènia. De moment tenim la solució provisional de l'ecomòbil que hem dit, però de cara al futur la conselleria, en l'aposta que he comentat, de valenta i decidida també per afrontar el problema de gestió de residus, està treballant en aquesta línia. ¿Vale? Aquesta és la segona cosa. El tema dels pañals, que ha comentat Josep Maria, que també es pot treure qualsevol dels dies que hi ha recollida, i a veure si em deixa... Per últim, us volia mostrar això. Això és un mapa en què hem estat treballant. Si veieu, és el terme de l'Orba, estan tots els divendres, estan tots els rebuts localitzats sobre una imatge satèl·lit. Diguem que tots aquells rebuts que tenen associats a una vivenda estan volcats i totes les vivendes, és a dir, els 1.780 rebuts que n'hi ha de basura en Orba, tots ells ja tenen adaptat un sistema de recollida. I qualsevol de vosaltres podríeu dir a ma casa com es recollirà la basura i jo ara mateix, localitzant-vos la vostra casa pel mapa, ho podria comentar. ¿Vale? Per tant, quan aneu a recollir el qual, no he tingut ningú tipus de reparo, preguntar-li a Neus, Neus tindrà això també, i directament ho podrà fer. ¿Vale? Sí, si jo me'n vaig a ell, en casa dels meus pares, li pique i em diu que és carrer de banc número 9 i la recollida, si veieu ahir, és un PAP, que vol dir porta a porta, la palmeta anirà porta a porta, si me'n vaig a qualsevol xoret de la plana, li pica i em diu que és carrer Coscoll número 3, la recollida serà àrea d'aportació tancada a la plana de Valls. Tot això està
Està més que comprovat, vale? Vull dir, no penseu que anem a improvisar o res semblant, val? Per tant, pregunteu-ho, també és cert que hi ha moltes coses que nosaltres també hem tingut dubtes de com s'hauria de recollir i tal, però que es poden tractar en qualsevol de vosaltres. És a dir, si vosaltres veniu i dieu, pues jo sempre, em sembla que per a mi, per a Mancara, seria millor gestionar d'aquesta manera o de l'altra, es pot parlar amb la Neus i la Neus vos contesta. Vale? Mateix el tema que comentàvem, el tema dels disseminats, sí, perquè jo això és dalt del camp de futbol. Però, jo li dic que qualsevol dels xalets de la Marjal, que hi ha del frontó, em diu que el sistema de recollida és un punt de concentració número 1. Ahir, evidentment, conforme està el camí aixec, que vosaltres conegueu, no pot entrar el camió, però el que faran les cares aixes al final és treure el poal allà on està la passada aquesta, que hi ha un burro i tal, al final deixa entrar el camí, passa el camí i el recull, però el camí del trajecte que va des d'Orbo fins a la Palmeria. Per qualsevol lloc on pugui passar el camió, es recolliran els residus. Els únics llocs definits com a llocs tancats són l'organització d'Aspre, que tindrà una casa tancada, el capçó, les dues planes i la porta d'Orgo. La resta, en principi, a tots, o bé us passarà per davant la porta de casa, com és el cas de les cadetes que hi ha al camí del cementeri per la part nova, allí passarà per davant la porta de casa, o bé, com és aquest cas, o com és el cas dels massius, per exemple, la gent passareu en poals d'estos a l'entrada del camí, el deixareu allí, passarà el camí, ho recollirà i després ja se conduïu cap a casa. Val? Això és simplement el que volia comentar. Al final, molt bé. Si voleu comentar alguna cosa, ja. Jo mateixa, jo visc a la Xopena, com ho faria jo? Una eixa i després l'assumpte de la resta que faig jo, que ho tinc que treure? Tots els dies el trec que passa el camió o com ho faig? A veure, jo respon, vale? O Josep Maria respon, però els temes més personals i tal, el que he comentat, està Neus i Neus vos pot donar resposta, perquè si mos podem quedar un poc a preguntar el seu cas, la seva parcel·la, això es pot allargar bastant. Però bueno, en casos com el de la Xopena, se li ha comentat igual que és massiu, se ho deixes entrar al camí i ja està. I el tema de resta, com en qualsevol lloc, quan el toque la resta, es treu la resta i ja està. Si per casos especials, que és el que he comentat, el tema de bars. Hi ha algun moment de necessitat que venen festes i evidentment es diu, pues a mi no se'm pot recollir el llibre. Es pot donar accés a les àrees tancades i aquesta persona o aquest comerç, el que sigui, pot anar a l'àrea tancada i tirar la basura allà. ¿Vale? Però sempre el que he comentat, que estiguem bastant justificades. Al final l'objectiu és que la gent recicle, no tornar on estem i enganyar-nos a nosaltres mateixos. ¿Vale? Paco? Heu parlat dels embarros de vidre, però dic que cristals, o copes, o gots, no es poden tirar. I on va tot això? A l'Ecopac. Al mòbil, sí. Val, que els porto jo la cendra, eh? Val. La cendra. Aquí m'ha preguntat la cendra on va. La cendra és un... Allà a Catalunya tenim un... Hi ha dues respostes. Primer, però faig una mica... Em faig el gallec. Li responc amb una altra pregunta. La cendra de cremar què? De cremar niña. Va, de ser foc. Va. Bueno, és que no... Hi ha gent que crema altres coses. Ah, no. Clar. Si és de cremar fusta... Si és de cremar fusta, té dues opcions, és a dir, si vostè disposa d'hort o fa compostatge a casa, pot aplicar-lo a foc, pot aplicar de forma... Em sembla que cau un poc. El pot aplicar a poc a poc en el seu hort o jardí, d'alguna manera, eh? Hi ha gent que diu, que va bé per les plagues de cargols... Això és una opció. Si no té manera d'aplicar això a aquesta cendra, llavors, si és de cremar fusta, pot anar a l'orgànica.
freda. No cremem poals, eh? Sí, no, bueno, és que... Tot, sí, bueno, jo he vist contenidors cremant més d'una vegada. Sí, no, llavors tothom diu, sí, sí, llavors jo he vist contenidors cremant. Freda, val? Si és de cremar altres coses, val? Allò, val? Que no es poden cremar, però bueno, altres coses, ha d'anar a la resta, val? D'acord? Sí, sí, el que passa que allà a Catalunya ens trobem amb això de que si, com que un cop arriba a planta no podem dir de què s'ha cremat, no ens ho volen a planta de compostatge, no ens ho volen. Val? Però vostès... Vostès poden... Sí, sí, la resposta és si és cremat llenya, freda, la poden dipositar en l'orgànica. Val? I si no, l'apliquin vostès que per les plagues del cargol diuen que va molt bé. Digui'm. Habitualment ací, si el dia que repartixen els quals no estem ací, com es podem arreglar? Poden quedar entesos amb alguna veïna o familiar perquè els hi vingui a recollir, val? Però sempre donant l'adreça correcta i el telèfon de contacte d'aquesta persona. Val? I una altra pregunta. Sí. Bueno, llavors, un cop acabin els dies d'implantació hi haurà la Neus, val? És a dir, un cop implantem això vostès no es queden sols, hi ha la Neus que els acompanya en això, per tant, poden arreplegar els cubells, els poals amb la Neus, val? I per arreplegar els poals, que té que ser la persona que pague rebut de basura? Sí. No, pot delegar-ho a una altra persona que li vingui a recollir, no passa res. Vull dir, tens que presentar el rebut? O tenen el control vostès per a dir a aquesta persona li se pot donar o a aquesta persona... Sí, porten el rebut millor perquè podrem comprovar les dades molt més ràpidament. Sí, sí. La roba, per exemple? Jo, no, és que no sé si queda clar, ¿vale? El que ha comentat Paco, l'ecomòbil. L'ecomòbil estarà unes setmanes davant l'Ajuntament i se'l podrà anar la gent a dir a tirar qualsevol cosa, no sé què has comentat, els bots de vidre i tot això, funcionarà com una espècie de contenedor que unes setmanes estarà davant l'Ajuntament en l'esplanar, les altres setmanes estarà en Orbeta i després les altres dues setmanes estarà itinerant per les organitzacions. Potser una setmana està en el Capçó, l'altra està en la Palmèria, vull dir, anirà rodant i és ahir, quan ha dit Josep Maria, l'Ecoparc no és a Dénia, sinó que l'Ecoparc ara estarà en Orba. Val? I després també està previst que vaig a l'escola per a invocar ja des de 20 minuts els xiquets a reciclar. Quan els poals es deixen a un punt, després cada un pot sobrar quin poal és el d'ell. Molt bona pregunta. Molt bona pregunta. Tinc resposta. Tots els poals venen, com he dit, tenen un xip incorporat que identifica que és un poal únic. El codi del xip ve gravat, té un número. És aquest, el 666, que el fa únic. Aquest és el poal 666. Val? Amb el poal de l'orgànic igual. Aquest és el poal 75. Val? Si no es volen recordar, normalment donarem poals que són aparellats. És a dir, qui tingui el poal blanc 666 tindrà el marró 666. Val? Si no es volen recordar del número, perquè hi ha prou números, recordem, a la vida quotidiana ja avui dia, si podem ficar en un rotulador el nom, l'adreça, ficar-hi un adhesiu, algú que l'identifiqui. De fet, recomano molt, molt que ho feu. Molt. De fet, nosaltres, quan estiguem distribuint els poals, tindrem uns rotuladors perquè s'ho puguin marcar. Més que res, perquè si hi ha, com el cas de vostès, que venen a buscar diversos poals de diversa gent, sàpiguen quin és el que és el seu, d'acord? Perquè ho puguem marcar. Val? Per tant, recomano molt, molt que s'identifiquin vostès mateixos els poals, amb adhesius, amb escrivint l'adreça, el que sigui. Ho recomano molt. A veure, quan parlàvem de les cendres, hi ha cendres que no són de nini, són de nini també, és de pellet, estufes de pellet. Eixa cendra on es tira? L'orgànic també? L'orgànic, sí, sí. És la cendra igual? Sí, sí, sí. El pellet també és de... Sí, sí, fusta, sí, sí. Freda, eh? Freda. Les càpsules de cafè. Val, les càpsules de cafè. Sí, les càpsules de cafè. Sobretot, les càpsules de cafè, quan jo vaig a les plantes de reciclatge de l'orgànica, em trobo que és un dels materials més majoritaris que no ha d'anar a l'orgànica. Perquè la gent, de forma errònia, o la gent no ho sap, ells diuen cafè, doncs a l'orgànica. Però clar, tenen un envoltori que és de plàstic o és d'alumini. Per tant,
com que és un material mixt, mig orgànic, mig envàs, no va ni a l'envàs ni va a l'orgànica. Ja, la resposta és, hi ha resposta molt creativa, que hi ha gent que es dedica a obrir les càpsules i treure el marro del cafè. Va, jo no, no els diré pas que els obligaré que hagin de fer això, però bueno, si ho fan, perfecte, ho he dit molt bé. Si no, hi ha diverses opcions. Una és portar-lo a l'ecoparc. Hi ha algunes marques que les accepten en el punt de venda, com pot ser Nespresso, però bueno, tampoc no és còmode, no és còmode. Si no, malauradament, han d'anar a la resta. Val? És material no reciclable. Val? Fixi't-se bé que ara sí comencen a sortir unes marques que les càpsules les fan compostables. És a dir, però en la capsa, fora, ha de posar càpsula compostable. Si diu compostable, ei, no ho dubteu, a l'orgànica. Val? Primero soy de los que reciclo y cuando yo me voy a los contenedores donde yo vivo, lo primero que está lleno son los de plástico y los de papel, porque yo lo veo, es decir, reciclamos. Segundo, todos los estudios siempre han demostrado que la manera más eficaz de reciclar es la desaparición en planta. Pasa que en Alemania, que lleva mucho más tiempo esta locura intermedida que aquí o en Cataluña, dicen que ya no pueden cambiar porque se han invertido demasiado dinero para hacerlo de esta manera. Los estudios lo dicen. Tercero, esto, señor, ahora no me acuerdo de su nombre. ¿Yo? Sí, usted. ¿Esto qué es? ¿Por persona? ¿Por casa? Por vivienda. Ah, da igual que haya uno viviendo ahí como que haya cinco. En familias numerosas se podrán dar dos kits. ¿Y si no son familias numerosas? Porque está la abuela y están los padres. Bueno, numerosa significa que son muchos miembros en la vivienda. Vale. Y después, en las urbanizaciones, que donde la gente vive es mayor, mayoritariamente es mayor, tiene 60, 70, 80 años, que van a tener un punto de recogida en vez de los dos que tienen ahora, que ya no vienen justos. Sí, en l'ASPRE van a tener un punto de recogida, porque es... Ellos van a... Van a coger el coche para llevar, para empezar por detrás. Ellos van a coger el coche para llevar la basura sí o sí, como están haciendo ahora. Entonces, para el ASPRE se está haciendo el punto, digamos, de la entrada del ASPRE, y se está planteando también que la gente que salga por detrás y que vaya portador, no, se dé acceso también al área de portador. ¿Vale? Entonces, andando ya no puedo ir. Andando no se puede ir. Bueno, se puede ir efectivamente, se puede ir andando igual que se va ahora. Sí, claro, estoy haciendo footing. Y después lo de Alemania, Joan. Bueno, yo quería hablar de lo que has comentado, de que el mejor sistema, el más eficiente, es clasificar en planta, únicamente en planta. ¿Es más eficaz? No, no, no es cierto. Sí, sí que es cierto. No, de hecho, bueno, ahora han salido unos estudios que China ha cerrado las puertas, ¿vale?, a admitir plásticos, y claro, es que... Una cosa es que pensemos que se recicla y otra es que se recicle de verdad. ¿Vale? Entonces, digamos que mandarlo a China y ya está, no es reciclarlo. ¿Vale? Entonces, no hace falta ser ingeniero. El plástico mezclado con el caldo de la basura, digamos que todo el mundo podemos apreciar, aunque no seamos ingenieros, que no es muy reciclable. ¿Vale? Por la suciedad que lleva. Por lo tanto, el mejor sistema de reciclaje es aquel que te garantice una mejor separación en origen, porque te dará una mayor calidad de los materiales. Dicen que no. Esto, y otra cosa, justamente el plástico, entra como reciclado, aunque se queme, que es la mayoría de las cosas que hace con el plástico, porque genera calor y energía, y también cuenta como reciclado, y tanto da, que esté mojado como que no, para quemar. Y yo soy de los que reciclo. La primera, tengo los cuatro cuales en casa. No, no, bueno, en España no se quema. No se quema. En Alemania no lo sé, en España no se quema porque no, bueno, en la Comunidad Valenciana. Sí, en Alemania han dicho que no lo queman, porque no ha resultado que lo queman, aquí ya me lo queman. No, bueno, aquí ya te explico por qué, porque no tenemos incineradoras, no tenemos capacidad de quemarlo, ¿vale? No, no está esa capacidad creada industrialmente, no hay fábricas que... No existe esa tentación, vamos a decirlo así, a nivel industrial, ¿vale? ¿Va a perder carnicería y pescatería? Resta. Això és una de les coses que hi hem posat, perquè jo quan anava pel carrer la gent em preguntava molt, el paper d'alumini on va? Entonces, si veieu en les cartes posa paper d'alumini en vasos,
És una petició que fa l'Ajuntament per tema de que era un dels punts més conflictius que hi havia, i l'altre és el tema del paper encerat, que és el que comentes tu, Miquel, que va en resta directament. Tot això en l'imant també està posat. Dentro de los plásticos, todos los plásticos que sean blandos, que no son envases, ¿también van a los plásticos? Porque siempre ha habido una confusión a la hora de reciclar con el tema de que los plásticos blandos no se reciclan, no van a los envases. Cuando me hablas de plástico blando, ¿a qué te refieres? ¿Al plástico film? Los envoltorios, o sea... film. No, film no, cuando tú tienes un, yo qué sé, todo viene empaquetado. Sí, sí, bueno, pues con film exclusivo. Sí, para los envases. Todo, sí, efectivamente. En planta se separa y se vende. Realmente los envases, eso que tú has dicho se llama embalaje. ¿Vale? Los envases son envases o embalajes, ¿vale? Entonces los embalajes van en el amarillo con los envases. ¿Vale? Una marrassa de plàstic però que portava oli i que està molt bruta, això també és reciclat si lo tires al plàstic? Oli de cuina? Sí. Sí, sí. És que la meva filla, la millor, diu que el plàstic té molta brutera, no resolvent. Aviam, ara està buit de contingut, però si està una mica brut no passa res. Vull dir que es pot ficar-li directament amb els plàstics, sí. I els paquets de tabac, que són paper i plàstic, he de fer com la capsuleta del cafè? Si vols fer-ho bé, sí. I si no? Si vols fer-ho bé, sí. Si no, vols separar les donades. I a l'última, si jo va a la meva casa, que no tinc ningú, i el casero no està. Com que no t'hi fiqui? En hora com ens coneguem tots. Anant a la pregunta que feia, el mateix que me la parla, la bruta d'oli, també la caixa de pizza pura de tomaca. Quan he dit que no hauria de ser tan estricte, se'm referia a això. És paper que va ser en paper, i té una caixa de tomaca, doncs una caixa de tomaca. Ara, si és un paper que hem tocat oli, doncs és una altra història. I el que he comentat ara és, quan tireu la botella als envasos, tireu la botella. No fa falta que arrenqueu el paper d'ell, el paper d'un puesto i tal. Es tracta de separar en origen, no de tornar molt flojos en el tema. El tapó de corxo, Por favor, la porta de la casa? Sí. Quan se parten cap a l'Ènia és un lloc que era de pas. Ah, d'acord. En principi sí. O parlarem també... Això falta parlar-ho en David, que ho tens darrere, però la idea és que allà on pugui passar el camió, passa el camió. Pot parlar i passar. Per als negocis, quants cubos de basura sobran? Porque como yo tengo que abrir un negocio, supuestamente... Según. Lo que he dicho esta mañana a un bar es que no va a haber problema por el tema de los cubos. Tendréis tantos como necesitéis y como que queráis vosotros conveniente. Es decir, si a mí vienes y me dices, en un cubo de litro no me cabe todo el litro que genera una semana, vas a tener otro. Si la cuestión es facilitar al máximo que se recicle. Por eso le digo que lo que vosotros os organizáis internamente y a partir de ahí lo que necesitéis. Y ahora una cosa más, por ejemplo, yo si tengo que cerrar el bar por las tardes, por ejemplo a las 4 a las 5, ¿qué tengo que hacer? ¿Volver a sacar la basura? A ver, yo lo que comentaba antes, ¿vale? Se han creado malos hábitos y malas costumbres en mucho tiempo, ¿vale? Entonces, la idea es que los cubos se saquen a partir de una determinada hora, porque si los cubos están en la calle, generan olores, ocupan espacio, otros vecinos pueden ir y tirar la basura en ese cubo, etcétera, etcétera. Entonces, la respuesta es en principio que sí, que el horario que hay que sacar la basura será para todos igual. Vale. Otra cosa, después están los casos puntuales que llegan fiestas y tal, y que necesites en un momento dado ir a vaciar porque se te ha acumulado tal. Entonces, sobre todo los bares, está pensado en estos casos, se os dará un código de acceso puntual
perquè vegeix a l'àrea determinada i aboqueix allí. ¿Vale? És el mateix i també que és clar, el sistema està molt ben pensat, però també no podem controlar totes les situacions que es donen en un poble de 2.200 habitants. També n'hi ha una cosa, que és el caràcter, en certa manera, més festiu dels valencians, les casetes, la paella el diumenge, etc. Quan s'aneu a la caseta, a una paella el diumenge, pues, en funció de la gent, pues, en certa manera ja s'organitzeu d'una forma, s'organitzeu de l'altra. El que sí que és cert és que si teniu un dinar de 40 persones en un garatge i tal, la solució que he pensat és que aviseu a l'Ajuntament i l'Ajuntament vos facilita tots els cupos perquè en aquest mateix dinar, que si ajunteu 40 persones a dinar, tingueu tota la infraestructura i l'Ajuntament vol la porta i vol la recull. ¿Vale? Tot això anirà passant i jo sé que en unes setmanes ens acostumbrarem, perquè després vindrà la festa d'Orno i tindrem tots els jaleos revoltos. Està tot pensat i està tot pensat sempre en la bona voluntat de fer-ho fàcil. ¿Vale? És a dir, que quan s'aneu de patanda, 20-30 persones, l'única diferència que tindreu que fer és ja no podeu anar al contenedor a tirar tota la basura, per tant, s'haureu d'organitzar. S'haureu d'organitzar, tireu a l'Ajuntament, dic això, l'Ajuntament va i vos porta vos un contenedor de cada i ja està, i després el recull i l'Ajuntament es fa responsable, en certa manera, que quan toca treure'l, el treu i ja està. Després, m'ho comentava Joan, que està l'educadora, ¿vale? Això ho dic perquè ahir tindreu que tirar per telèfon o enviar un correu a l'educadora ambiental, que és Neus, que és una xicona jove que es contrata a treballar. Ara mateix està treballant en l'Ajuntament en una oficina. També és cert que tot el trajín, en tots els punyents d'esta setmana, està muntant cubos, està treballant també en l'ordenador i tal, però a partir del moment que s'implante, la idea és que hi hagi una oficina física, que té un horari d'atenció públic perquè al matí, per la vespre, i aquesta oficina en principi la volem col·locar en el que és l'edifici annex de l'Ajuntament. És a dir, que allò funcionarà com una oficina independent, igual que té Acciona l'oficina d'atenció públic, l'Ajuntament tindrà l'oficina d'atenció públic pel que fa als residus. En principi estarà en l'Ajuntament, si hi haguera qualsevol canvi ho faríem arribar també. Una pregunta, el paper és quan vas a la carnisseria, el tamboliquen la carn, aquest paper no va. Aquest paper va a la resta. Els dimecres, cada 15 dies... Ja està clar. El que és la roba i això, el comà. Ja està, ja està. El tècnic de roba va a l'Epomòdio. Bueno, per favor, hi ha persones que estan preguntant o que voleu continuar preguntant del que tinguem que abandonar, per favor, que ho faig en silenci. Una pregunta, si has de sacar de basura i diu la mare faci el vital, això que vols fer? Són dos habitatges. Per tant, això regularitzarà, es donaran els dos cubos, però després també a nivell fiscal es regularitzarà. Vull dir, també això valen molta casa. Ja vam fer una revisió, vull dir, jo ja l'any passat vaig fer una revisió i vam trobar que hi havia 50 cases en Orba que no paguen basura. Per tant, nosaltres també hem parlat també de justícia tributària. El que destapen en molts casos és precisament d'aquest tipus de justícia o justícies tributàries. És a dir, trobarem moltes cases que catastralment no estan dividides en dos, però que realment són dos vivendes diferents. No tindreu rebut, no estareu en el rebut, però això no vol dir que no serà la infraestructura, ho serà la infraestructura i l'Ajuntament prendrà nota i regularitzarà la situació. Val. Més? Els envasos. Perquè són del mateix material que les llaunes de conserva. Els envasos. Ja m'agradaria a mi que la principal preocupació fora saber on va cada cosa, eh? Vull dir, era fer un canvi. Alguna? Aniria alguna pregunta més? No, Ecomòbil, Ecomòbil. Ahir fora hi ha una espècie de pitjà o no sé què he preparat per audients, però on van anar per res. Gràcies per venir.